I abans d'acabar, tornant de nou a Sa Pobla perquè han detengut el presumpte autor de la mort d'una dona i del seu fill. Nafra Pasqual, bon vespre. Bon vespre de nou. Bon vespre de nou. Fonts policials han confirmat la detenció del presumpte autor d'aquest doble crim. Segons han explicat, el presumpte autor ha cridat a la policia per entregar-se. Es tractaria de l'exa parella de la víctima. Mentrestant, aquí a Sa Pobla continua la investigació d'aquest tràgic succés. A l'interior de la casa hi continuen agents de la policia científica, de la Guàrdia Civil i també de la policia judicial. De moment, però, no s'ha decretat l'aixecament dels cadàvers.